l'oficina de turisme se'ns plantejava el fet que allà on s'ha ubicat nosaltres pensàvem tenen un projecte estrella, que és el Parc dels Volcans, no? Que es farà. Dèiem, home, doncs poder es haguessin pogut plantejar de fer-lo allà, a més per accés a la ciutat, per aparcament. Després, l'altra cosa que se'ns plantejava era pensar, quan tu fiques una oficina de turisme al costat d'uns determinats comerços, tu estàs donant un valor a la ciutat, no? Un valor que pensem que poder posar-ho al costat d'un museu, al costat d'un edifici arquitectònic o fins i tot a prop d'un volcà, doncs li estàs donant un altre valor a aquesta ciutat, no? Un valor més cultural, un valor més arquitectònic. Això és el que se'ns plantejava. I després l'altra cosa que pensàvem era que, clar, ficar una oficina de turisme en un centre i abandonar la resta del centre, no? És a dir, sempre tenim un centre com molt mimat i molt cuidat, en canvi la resta del centre doncs és com més maltractat.